Vilalta tindrà de fer aquest esgraó que és més alt del que havien tingut la primera volta. Efectivament, perquè aquí no hi ha la petita escaleta que pràcticament només el servia com a punt d'apoi. Fixin-se com ha balancejat totalment el cos, no li ha sortit bé i sense deixar caure cap peu, ho torna a provar. Observin com balanceja el cos cap a la dreta per intentar agafar el màxim d'inèrcia. Com es despenja la bicicleta cap a la dreta i així, veuen? I així tombar tot el cos. Extraordinari. Que bé, es donen ben bé el balanceig matemàtic. Convé tenir més elasticitat que no pas força per fer aquest esport. Sí, més manetes, que es diu. Va a 0 Vilalta. Ell és el Club Esquí Berguedà, organitzador del Campionat del Món. Que li toca la prova d'Espanya el dia 30 a Avià, del Berguedà. Ara és sobre les arestes d'aquest rodet, fins que ve pujat. Ara s'està apujant sobre el patinet que protegeix també el plat. Amb una sola roda. Molt bé. I ara intentarà el tirabuixó. No, amb una roda. Molt maco. Un estil eficaç, el de Vilalta. 0-15 punts de penalització en la suma total. Quan Kenichi ja ha entrat sense perdre temps a la zona número 6. La combinació dels contenidors i la piràmide. Fixin-se. Els petits tenen aquesta petita fusta per poder apujar i fer-los una miqueta més fàcil. Kenichi porta la meitat pràcticament de punts que Vilalta. 8 punts de penalització Kenichi, 15 Vilalta. Recordem, Kuroyama Kenichi, campió del Japó de categoria élite i campió del món de la categoria pucent. Efectivament. Categoria dels més petits, no? És dels més petits. És un fenomen. El que passa que acaba de fer un petit fallo, perquè abans ha posat un peu i ha hagut de tirar enrere, i ara un altre peu. Vol dir que amb un que era passat i n'ha hagut de fer dos. Però magnífic. Un peu. Magnífic. De moment. Dos punts, efectivament, de penalització. Dos peus. Això vol dir que l'escor de Kenichi és de 10 punts fins ara. 12 punts. Veiem ara en Vilalta, està superant la piràmide. Molt bé, amb la pròpia inèrcia, l'embranzida que ha pres no ha tingut prou per arribar fins al vèrtex de la piràmide, el camí de baixada. I observin ara la particular tècnica que fan servir aquests participants per, pràcticament sense utilitzar els cops de pedal, pujar únicament amb l'impuls que els proporciona la flexió, la combinació de la flexió del joc de cames i aquests cops secs que donen amb el manillar per tal de guanyar metres amb la roda del davant. Fixin-se. Els frens totalment trebats. Totalment, i pugen ben bé d'impuls. Però quin peu tan ben aprofitat. Ben aprofitat. I tan compromès. I tan compromès. Li serà difícil, però sí, ho està lograt. A dalt de tot. 11 quilos és el que pesen aquestes bicicletes, el que ens deia Pere Pi. Aquí no s'utilitzen materials com el titani, com fan servir. No, està prohibit. Està prohibit el titani. Està prohibit perquè, si no, podria fer que una bicicleta que té un preu relativament bo encara, que no arriba als 50.000 pessetes, doncs podria passar a 110.000 pessetes. I això, diríem, per de cara a un noi jove que practica un esport amateur, seria, diríem, un contrasentit, perquè uns pocs podrien optar, o uns pares, doncs, amb ganes de guanyar uns grams, podrien optar a unes bicicletes, doncs, caríssimes. D'aquesta manera, el reglament es va preveure amb que es limités amb acers normals, perquè la bicicleta sempre sigués, doncs, a un preu raonable, i d'aquesta manera sigués un esport a l'abast de tots, perquè així, igualment, de cara a tants països, doncs, ho poguessin practicar més fàcilment. O sigui, es pogués, dit d'una altra manera, es pogués popularitzar millor. I com es verifica això? Com es comprova? Es fan verificacions a les bicicletes, com les motos? A les proves de Campionat del Món hi ha una verificació amb un reglament en mà, i, de totes formes, els titanis són uns materials i magnesi que es veuen ràpidament. Uns pel color, els altres, sí, es veuen ràpidament. A més, això se sap ràpidament. Després del punt de penalització de Josep Vilalta,
16 punts, el còmput total. Aquí veiem la repetició de la sortida del pilot de Berga. 10 punts Kenichi i a continuació veurem la zona de la cursa de velocitat. Recordin que el millor classificat resta un punt de l'escor fins ara. Vilalta al davant, Kenichi ben arran d'ell, s'escapa a Vilalta novament. Ha guanyat ja molts metres Vilalta. Aquí hi ha més diferències entre els participants que no pas el que es veu en les motos, on n'hi ha menys en aquestes zones de velocitat, aquesta combinació de velocitat i destresa. Sí, potser més que res per l'edat d'aquests nens, perquè si els diríem en Vilalta que és competit amb un de més gran i en Kenichi amb un també de la seva edat, llavors la competició hauria estat més igual. Restarà un punt Vilalta. I ara arribem a la finalíssima. Mira, el Kenichi puja dalt a saludar. Fixeu-vos bé, el pare li ha dit. Aquí el tenim, Kuroyama Kenichi. Ell ha fet un extraordinari, de moment, tercer lloc. I ara anem a veure l'engegada dels dos últims participants avui i els de menys puntuació, com és en Jordi Marimon i Alot Pi, que han fet tots dos 4 punts. Recordem, Vilalta ha finalitzat la seva intervenció amb 16 punts i Kenichi amb 12. De moment, doncs, tercer i quart classificats, pendents de l'actuació d'aquests dos pilots, els que disputen la gran final. Alot Pi i Jordi Marimon, dos pilots catalans. 5 punts, repeteixo, Otpi i Jordi Marimon, quadres per l'extensió final. Otpi serà l'encarregat d'obrir el foc en aquesta zona número 1. Amb anterioritat, Otpi ha fet un 0. Atenció, fiasco! Un fiasco que pot resultar determinant per la història d'aquest trial 5 Superindoor Ciutat de Barcelona. Atenció, perquè Pi ha engegat malament, amb un fiasco. 5 punts, Otpi, anirem per Jordi. El torn ara per Jordi Marimon, pilot de Barcelona. Marimon ha fet 4 punts a la primera volta, els mateixos que Otpi. De moment va a 0 Jordi Marimon. Fixin-se el que els dèiem, com belluguen la bicicleta sense pràcticament bellugar el pedal, almenys això és el que sembla. Aquí, en aquesta imatge, veiem molt bé com aprofita la superfície del pedal per apujar-se, sense que es pugui considerar punt de penalització pel que comentava Pere Pi, tret de si els participants s'apoyen amb la punta de la sabatilla, aleshores sí que es considera penalització, però de moment això no és així. Aquí hem vist molt bé en aquesta imatge la dificultat del salt al buit. I ara el punt més compromès d'aquestes soques d'arbre. Fixin-se com ha apujat la bicicleta només amb l'aresta dels pneumàtics sobre el vèrtex d'aquest tronc posat en vertical. Va a 0 Jordi Marimon. Amb el Jordi Marimon. Veiem la concentració. Continua encara a 0. El camí de tornada ara per Marimon. Està solucionant la zona amb bastanta rapidesa Jordi Marimon. Fixi-se com ara la roda del darrere queda lliure. No necessita pas travar aquesta roda amb el fre. I aquí tornem a veure perfectament el gran ajut que significa utilitzar tota la superfície del pedal i fins i tot de la vialeta del pedal, que, com ens comentava Pere Pi, les vialetes dels pedals de les bicicletes de trial 5 són més curtes
que les vialetes que es fan servir en bicicletes normals, la cicloturisme... O... Marimon, molt bé, Jordi. 0 punts per Jordi Marimon, és a dir, 4 punts... De...